Ànima és una agència de disseny de producte i innovació que dissenyem productes per sectors de tot tipus, des del sector mèdic, la mobilitat, la màquina eina o l'electrònica i els aparells electrodomèstics. Fa 20 anys que dissenyem des de Barcelona i tenim també una oficina a Shenzhen, a Xina, i una altra a Sant Sebastià, al País Basc. El 70% del que exportem ho fem a Europa i a Àsia principalment. A Ànima som reconeguts amb més de 50 premis de disseny internacional, entre els quals acabem de guanyar un per una bicicleta per nens, que és molt innovadora, que ha guanyat el Red Dot Award, que és considerat el Premi Nobel del Disseny.